Un cant a Iorum des de Catalunya, d'Angelina Llongueras. Aquest poema està dedicat als músics Helim Bolek, Mustafa Kozak i Ibrahim Goksek, morta i morts en vaga de fam per les llibertats dels pobles de Turquia i del món. Germà músic, a Turquia combats la bèstia autoritària, amb tu i entès com n'és d'urgent que estem en guàrdia. T'has ofrenat del tot, cos i foc pel nostre alliberament. T'has buidat de sons, has regalat a l'espai el pensament i en deixar de respirar t'has transformat en element. Ets una alè intemporal i inapagable, poderós, fort i amable, gentil com el teu cor, un batec universal que se sap batre. Espès com la teva sang, que em crida de fonts perdudes a través de multituds errants, de deserts i voluntats tossudes. Aguantarem amb tendresa inextingible la teva mort tan dura. Travessaràs els vents de la Mediterrània i udolaràs crits de refugiats dolguts, revoltats en rais que portaràs mossegats abruptament per l'ira exacerbada de l'onada que tot ho pot perquè s'ha cansat de ser força abnegada cap a les platges per omplir-les de sal de plors amarada. Rebentaràs amb cada gram del cos que has deixat caure com una fruita madura i llesta pel gran àpat dels vençuts, els cercles de pors i presons amb què ens volen a tots perduts, els dictadors encarcarats que deturen el món i no deixen viure. I et faràs tro i mel, taronja i metralla, gas pebre, i la quitxalla desfarà alegre aquests monstres de sal mentre tothom balla.